Valldoreix acull avui el que ja una tradició al cinema La Fresca i per començar la cinta escollida és Invictus, una història que narra com un esport com el rugbi pot servir per unir tot un país. Dirigida per Clint Eastwood i basada en la novel·la El factor humà de John Carling, Invictus narra la situació d'un país dividit en dos i de com l'arribada de Nelson Mandela a la presidència i el Mundial de Rugby que es disputa al país marcaran un punt d'inflexió pels seus ciutadans. Una pel·lícula que marca l'inici d'aquesta edició de Cinema a la Fresca que durarà els mesos d'estiu, juliol i agost i on es podrà gaudir d'un cartell molt divers. La cinta que continua, Precious, tracta el drama d'una jove nord-americana, una pel·lícula que va guanyar l'any 2009 diversos premis de prestigi, entre els quals 3 Oscars. El cicle de cinema continuarà el divendres a les 10:20 de la nit amb l'home que parlava els cavalls a cau d'orella. El dia 22, El client, dirigida per Joel Schumacher i protagonitzada per Susan Sarandon i Tommy Lee Jones. Continua amb Lady Falcó, dirigida per Richard Donner i amb Michelle Pfeiffer com a actriu protagonista. I arribem així al mes d'agost, que comença amb L'escriptor, dirigida per un mestre, Roman Polanski. I passem a una pel·lícula dirigida pel mexicà González de Iñárritu, que torna a creuar diverses històries i diversos països en el mateix film. Bona nit i bona sort, la segona pel·lícula dirigida per George Clooney és la cinta escollida pel divendres 19 d'agost. I per concloure aquest cicle de cinema, un clàssic, una gran pel·lícula, Cinema Paradís, dirigida per Giuseppe Tornatore, és un retrat sentimental de la Itàlia de la postguerra. Was away the blank expression, fill it with a new direction. Plain to see it all when there is nothing left to see.